Els xiquets de l'Escolania de la Mare de Déu és una institució que perviu des de fa 65 anys i que amb devoció ret homenatge a la Mare de Déu cada dia de l'any. Un dia al mes s'obrin les portes a noves veus. Este dissabte 6 xiquets han passat la prova. Y después vamos pasando y la vamos cantando. És jornada de portes obertes i audicions a nous membres de l'Escolania de la Mare de Déu. Muy bien, a ver tú. Todos los años solemos hacer una entrada de 10, 8, 12 escolanes. Siempre están sobre el orden de los 48, 50, 52 escolanes. És el pas previ per a formar part d'esta institució educativa tan arrelada a la ciutat de València. Porque mi padre siempre ha querido que yo fuera escolani o algo así. Porque me gusta cantar y voy al coro de mi colegio. Dice mi padre que es un colegio muy bueno. Porque me gusta cómo cantan. Me gustaría formar parte de este colegio. Tot seguit i com cada dia des de fa 65 anys caminen fins a l'altar de la Mare de Déu. Todos los días cantamos en la Basílica a la 1, los sábados a las 12 y cantamos en nombre de todo el pueblo valenciano a la Virgen de los Desamparados. Avui, com cada segon dissabte de mes, ajunten veus amb els que un dia van ser escolans com ells. Un salve a la Mare de Déu que enguany complí 100 anys des que va ser coronada.